Hola, benvingut o benvinguda a XarxaMOC, el MOOC en català que et posarà en contacte amb el llenguatge d'especialitat fonamental per als teus estudis. Com saps, tot el curs estarà en línia i a través d'internet tindràs accés als vídeos, materials i activitats que conformen el curs. I utilitzem diferents eines digitals que et volem presentar en aquest vídeo. XarxaMOC utilitza la plataforma Google Course Builder, una eina de Google que permet organitzar el curs en unitats i lliçons i que, com és lògic, utilitza la resta d'aplicacions de la companyia del cercador. Parlem d'aplicacions com ara YouTube, Google Drive o Google Groups. Per accedir al curs, simplement has d'inscriure't en XarxaMOC des de la pàgina xarxamoc.uadf.ua.es. Per a registrar-te has de tindre una identitat de Google, és a dir, aquella que utilitzes en qualsevol dels altres serveis de l'univers Google, com són Gmail, Google Calendar, Google+, etc. Per cert, el nostre curs, XarxaMOC, es troba integrat en un portal desenvolupat per la Universitat d'Alacant, el UAEDF, UA, Universitat Digital del Futur, que en els pròxims mesos allotjarà més cursos online i del tipus MOOC. Una vegada que ens hem donat d'alta en Course Builder, podem navegar per les diferents unitats i lliçons. Com explicava Carles Cortés en el vídeo anterior, el curs està dividit en 12 unitats diferents, cadascuna de les quals conté diferents lliçons. Cada lliçó contindrà almenys un vídeo d'uns 8 a 12 minuts de durada, allotjat en YouTube, i que pots veure incrustat en el mateix curs. Això sí, fem servir les potents possibilitats de què disposa YouTube. Així podràs veure que pot ajustar-se la qualitat de cada vídeo, triant entre diferents grandàries i resolució, i allò que és fins i tot més important, pots seleccionar l'idioma en el qual vols que estiga subtitulat. L'equip de XarxaMOC ha fet un gran esforç per a subtitular cadascun dels vídeos en català, castellà, francès, anglès i italià. Bé, sí, potser en algun falta alguna llengua. No ho dubtes a prémer en l'opció que més et convinga i fins i tot experimenta per a conèixer la traducció de paraules i expressions en català i en altres llengües. A més de vídeos, les lliçons de XarxaMOC poden contindre les presentacions que estiga utilitzant el professorat. Normalment parlaríem d'un PowerPoint o un Keynote, però en l'afany d'utilitzar les eines de Google, algunes d'aquestes presentacions estaran penjades en Google Drive, de manera que podràs veure-les online dins de la mateixa lliçó i fins i tot descarregar-les tant en format PDF com PPTX. A més, en alguna lliçó trobaràs una ampliació de contingut teòric, que podràs veure també en Google Drive. Finalment, Google Course Builder també s'integra amb el sistema de fòrums de Google, conegut com Google Groups, i que et permetrà intercanviar impressions, fer preguntes i fer respostes. És important que sàpies que ens esforçarem a donar respostes a les sol·licituds generalitzades, però per la mateixa naturalesa del curs, massiu i en línia, no es faran tutories o s'oferiran propostes personalitzades. La idea és que l'ajuda sorgisca entre els mateixos companys i companyes del curs, però així i tot, l'equip estarà atent a les vostres intervencions en els fòrums i també les que es produïsquen en altres xarxes socials. De fet, et plantejarem algunes activitats que hauràs de compartir en els fòrums, de manera que hi podràs estar en contacte amb la resta d'inscrits al curs. Com sabràs, el curs disposa d'un blog, en el qual anirem penjant novetats i articles d'interès. Aquest blog conté també una interessant eina, un repositori de MOOC, en el qual cada setmana anem destacant aquells cursos que més ens han cridat l'atenció i trobem recomanables, posant l'accent principalment en aquells MOOC impulsats per universitats de la xarxa Vives. En el blog pots trobar enllaços a les xarxes socials en les quals participa XarxaMOC, concretament Facebook i Twitter. No ho dubtes,
Fes-te fan o seguidor de XarxaMoc i podràs interactuar amb nosaltres sobre la informació especialitzada en MOOC i en la mateixa realització del curs que ja anem abocant sovint. Ens agradaria molt que contribuïres a difondre un curs en el qual tanta gent ha dipositat molt d'esforç i que per primera vegada ofereix formació en línia, massiva i oberta en català. Amb això, finalitzem aquest breu recorregut per les eines digitals que utilitzarem en XarxaMoc, que, com has vist, es basen fonamentalment en aplicacions Google. Google Course Builder, Google Drive i Google Groups, a més del nostre blog i les xarxes socials Facebook i Twitter. Anirem veient algunes aplicacions d'aquestes eines al llarg del curs.